El canvi climàtic és un problema molt gran que ara mateix estem enfrontant al món. Ja sabem que pot afectar la salut física i malgrat existeixen estudis previs que apunten que pot afectar també a la salut mental, l'evidència no és molt clara. Per això, vam realitzar tots els estudis publicats sobre aquest tema i vam trobar 284 articles sobre associacions entre trastorns mentals, canvi climàtic i contaminació. Vam usar el nostre software per combinar els resultats i per identificar els resultats amb més evidència científica. Un resultat principal va ser que els augments de temperatura correlacionen amb un augment en el número de suïcidis i d'ingressos per trastorns mentals. De fet, vam estimar que respecte a l'era preindustrial, l'escalfament global pot haver augmentat els suïcidis en un 5% i anirà més si seguim igual. També vam observar efectes importants de la contaminació, especialment un major risc de demència, un major risc de depressió postpart en el cas de dones embarassades i en les persones diagnosticades d'esquizofrènia un major risc de recaiguda. Aquest és l'estudi més gran fet sobre els efectes del canvi climàtic i la contaminació sobre la salut mental. L'estudi demostra que hi ha uns efectes del canvi climàtic no només sobre la salut física, que ja coneixíem, sinó també sobre la salut mental. I a més, demostra els efectes que tenen certs dissolvents i certs productes químics sobre la salut mental i són productes que encara s'estan fent servir a molts llocs i en persones amb baixos recursos i en països en desenvolupament. Per tant, s'ha de prendre acció per canviar aquests efectes.